Bon dia a tots. Des del carrer municipal de pilota de Meliana, on es va disputar la 45 campionat Corte Inglés de Galotxa en la categoria femenina B, que va enfrontar a les formacions del Club de Pilota Valenciana Massalfassar i de Lanzadera Montserrat, Club de Pilota Lanzadera Montserrat. Per part del Club de Pilota de Massalfassar tinguem a les xiquetes Cíntia, Maria i Mar, i per part de la Lanzadera Montserrat tenim a Eva Maria, a Belén, Clàudia, Blanca i Andrea. La partida es va disputar a 70 tantos, van a fer una pilota de prova i res, comentar que tenim a Òscar Besson els comentaris, el jugador del Bo del Poble, i que esperem que tinguem sort en esta final i que vegem una bonica partida per part dels dos equips. Van a fer una de prova i en seguida va de bo. En un principi, en la reballada, el xutxe mana l'equip de Montserrat, que ha triat el vot, i ara es procedirà a fer la primera pilotada, que valdrà de prova. Recordem que n'hi ha una mitja per xoc. Va fer una segona pilotada de prova i suposem que automàticament en seguida anirà de bo. I ara sí, va començar la final. Anem a desitjar sort als dos equips i comença la partida. La primera pilotada, una galotxa d'Eva Maria, que suposa el 15 net per a l'equip de Massalfassar. I la segona pilotada ha sigut idènticament a la primera. Està la ferida per part de Massalfassar la jugadora Mar, que és molt joveneta, però que es veu que té prou practicada aquesta manera de ferir. Perquè ha aconseguit el tercer 15 de la mateixa manera. Esperem que se centri un poquet Eva Maria i que puga donar un poc més de xoc. Al final, una pilota ja que hem vist passar-la 2 o 3 vegades, ha sigut Cíntia la que ha amagat un poquet, Belén se l'ha tornat i ja Eva no ha pogut aplegar i ha fet curta a l'última pilota del 15, que suposa el 5 per cap per a l'equip de Massalfassar, que passarà ara a fer el vot. Per part de l'equip de Montserrat ferirà Andrea, jugarà Clàudia a la punta, Eva Maria al mig, i ja ha caigut el primer 15 a la mà de Massalfassar. Tu com ho veus, Òscar? Ho veus que podem fer alguna cosa o què? Sí, home, acaba de començar la partida, encara queda molta partida. I a veure si ara quan escalfen un poc, juguen un poc més.
Ara sí, l'equip de Lanzadera Montserrat aconsegueix el seu primer 15, a veure si agarren un poc de continuïtat. Ara es falta 30 per 15. Val per 15. Tenim que entendre també que és una modalitat que les xiques es comencen ja fa uns pocs anys a practicar i li resulta un poquet difícil si no porten. Ara veiem un bon 15 del Club de Pilota Massalfassar, que col·loca un 30 i val, però és el que estàvem dient, que ells estan acostumbrats a 3 disciplines i la galotxa els ve un poquet de nou i és conforme poden cometre algun fallet per això, per inexperiència i perquè és un poquet la novetat. Ara ha guanyat el xoc l'equip de Lanzadera, col·locant uns 5 iguals. Això pareix que s'arregla un poc per al nostre club, però, clar, les jugadores són prou experimentades i tot pot canviar de repent, perquè ja vos dic que passar la pilota per dalt d'una corda és un poquet més complicat. Ara ha sigut Mar la que ha fet el 15 ferint de nou, perquè Eva Maria no acaba de centrar-se a la galotxa. De nou ja ha tornat a fallar-la i clar, si no agarra un poquet de tranquil·litat i perd aquest nerviet del principi, no ho aconseguirà si no s'ho planteja un poquet més seriament. Ara altra vegada la mateixa jugada i que col·loca el val net a favor de l'equip de Massalfassar. I el xoc en blanc. N'hi haurà que prendre un tipus de solució per part de l'entrenador, de Carlos Almerón, per intentar canviar aquest tipus de jugades. De nou Andrea a la ferida. Cíntia que la juga de volea. Eva Maria per baix. Maria la passa conforme pot i Eva també. I ara la té Mar en les seues mans, que la col·loca allà darrere i Belén no pot fer res. Molt bé Maria i molt bé Mar acabant el 15 perquè ja venia la pilota molt rodaeta. Ara la falla Cíntia de volea i col·loca a la 500. Sí, clar, els entrenadors saben que la volea és un poc més complicat. Ara ha provocat el fallo de Cíntia de nou i és perquè se sap que si vota dona un poc menys de problemes per a elles. Ara es falta i serà val 15. Això provoca que a les xiquetes se les mana que ferisquen a volea per buscar el fallo de l'equip rival. Afereix de nou Andrea, tirant l'altra vega a volea, Cíntia de volea, i Eva Maria que li entra, però no pot passar la pilota. Està un poc nerviosa, la veig jo un poquet així nerviosa, no, Òscar? Eva, no? Sí, estan buscant-la molt a volea i hasta que no comença a acertar i escalfe, jo penso que no entrarà en partida. Ara ha sigut una bona jugada de Clàudia i Eva Maria de nou no ha pogut passar la pilota, col·locant-te la 2. Ha sigut Maria la que ha fet una gran restada ara per part de l'equip de Massalfassar. Fereix Andrea de nou, Cíntia de volea. Eva Maria que la passa, i ara la tindrà Maria damunt del cos, encara l'ha tirat per callar. Ara bo plantat.
I ara Mar busca fonda, la tira quasi a rebot, l'ha tirat a rebot, tirat a rebot, no se pot perdonar, i perquè esta xiqueta quan la té per ahí davant de la corda sap què fer en ella i en seguida acaba la pilotada. Han pegat el volta al val, de vali 15 han col·locat un vali 30 en contra. Ara és Maria qui la fa junta, Belén entra i Marc que la col·loca en el puesto, tancant el xoc i col·locant el 15/5 a favor de l'equip roig. I n'hi ha que buscar solucions. Ara Carlos ha sentat a Eva Maria, de moment, i es ficarà Andrea a la galotxa, suposem, i farà el vot Belén. Sí, Andrea suposem que ja porta més anys en la pràctica i alguna boleta més pot ser que enganxe. De totes formes no la fa 15 ràpid, perquè l'equip de Massalfassar és molt compenetrat, ara canvia la ferida. I ara Andrea ja sí que és un altre sistema de xoc el que gasta, perquè està més acostumbrat. Recordem que Andrea es porta des de xicoteta en el club i ha jugat en xics a l'alt, i entonces es nota, aquests tipus de jugades es noten. Ahí està Mar, altra vegada volea, és impressionant el que fa esta xiqueta, com es col·loca baix d'ella, i també hem vist que automàticament han canviat la forma de ferir, perquè ara ja busca el bot, ja toca la paret, buscant a Belén, se li enganxa un poquet. Ha passat, sí, ha passat la pilota, i col·loca el 30/15, passa justeta i li ha pegat allí al xutxe. No, diu que no ha passat, estan rectificant, és el 30 roig, perquè aquesta pilota de Belén al final no ha passat. Maria que no plega, estava ben col·locada però la pilota anava un poquet enrotllada. Sí, ara estan a 2. Altra vegada Andrea, Cíntia que li pega una gran furgada i Andrea que s'ha esforçat ahir. Ara Maria la té bona, la torna a passar. I Blanca que la juga llarga, de rebot. Molt bé Blanca. Molt bé Blanca, perquè no és fàcil estar gelat ahí davant i de repent fer la 15. El 30 hi val, el vali 30 serà per a l'equip de Montserrat, que si bé fa este 15 pot col·locar un 15/10 en contra, però per almenys no deixa que el rival se'n vagi molt lluny. Torna a col·locar Andrea i ara sí, ja ho diem que aquesta jugadora té un poc més d'experiència en aquest tipus de partides i ha aguantat fins que ha tret el xoc. I ara veurem l'eliminació. També tenim que recordar que en aquestes categories l'any passat entra en vigor una normativa que implica que se poden fer tots els canvis que vulguin entre xoc i xoc, se pot canviar les jugadores per canviar posicions, i és el que està fent l'equip de Lanzadera, perquè són 5 a les seues files. Ara Maria la juga del bo molt bé, la tanca molt bé i la col·loca a la porta. Té una gran facilitat perquè no porta quasi res en les mans, fa el bot de la manueta i això significa que és acertadora. Ara Blanca que fereix a galotxa, ha tingut mala sort ara Cíntia, que li ha pegat en la corda, però ja estava ben jugada la pilota, a 500. Falta que és mitja la primera. Ara sí, la troba Blanca la volea. I Belén que la passa arrere. I Maria es col·loca d'esquerra però no pot. 30/15.
I ara Belén, Cíntia juga de volea molt bé i Belén li ha tornat. I ha sigut Maria de nou la que no ha pogut aplegar. I el val per 15 per a l'equip de Lanzadera. Altra vegada Cíntia molt bé de volea. Belén que camina, la passa. Sí, la passa Belén, ha fet un gran esforç. Ha fet un gran esforç i ha col·locat aquesta pilotada damunt de la cera, que no ha pogut fer res ara Mar, perquè la tenia un poc més obligaeta, i igual al marcador a 15. I passa Montserrat a fer el vot. De nou Mar a la ferida, que intentarà altra vegada de nou fer-la al vot. I ara ja és Belén la que la juga de palma, Cíntia de volea, que no ha pogut passar, i 15 net per a l'equip de Lanzadera Montserrat. Ara no ha pogut Belén passar-la a 500, és que, clar, aquella xiqueta ferint repreta. Digues, Òscar. No, que ara que estan Belén, que ara que estan Belén i Andrea al vot, que s'ha notat el canvi perquè les dues han xuat a galotxa i, de fet, Belén xua i se nota prou. Ell va xuar més a raspall. Val, 30 per 15. I ara sí que pareix que hem agarrat un poc de normalitat en la partida, a part de que les jugadors de Massalfassar són molt bones i ho tenen prou. I això serà la primera... No, des d'ací ha sigut justeta i la pilota ha entrat i Belén no l'ha pogut passar i estan a 2. I ara ferit Mar, molt bé, fa el vali 30. Tenim també, així com a espectador de luxe, a Javier Campos, que ara després li preguntarem com veu la seva final. Atenció, que la pilota ara d'Andrea que torna a col·locar el marcador en A2. No vol fer moltes declaracions, Javier, però després el pillarem perquè està... Després li preguntarem que faci una valoració cautelosa de lo que té. Ara es falta, que esta vegada sí que val. No tenia la mitja. És la primera i no es comptabilitza. Andrea ha tingut ara un poquet de sort perquè li ha pegat el xaflà i en vez de pegar contra i tornar per aquí ha passat i damunt s'ha fet 15. Això ja... Molt bé, Mar, quina jugada ha passat. I ara Andrea per dalt la punteja i Maria no es pot col·locar a ella perquè ja anava un poquet i tanca el xoc. Col·locant el 20 per 15 per a l'equip blau. Bueno, Javier, anem per aquí. No vol parlar, l'home. Està nerviós. Bueno, Òscar, pues conta'm tu com veus esta per a tu la teua final. Jo la veig... Jo veig una final difícil i res, que ho tindrem complicat. Tenim que jugar i juguem contra un equip molt bo, jugadors molt tècnics i molta força, però bueno, és un carrer llarg tipus el de Montserrat i crec que això és l'únic que ens pot beneficiar. A part de que estiguem tranquils i disfrutem i juguem bé. Molt bé, doncs continuem en la partida. Òscar ja ho ha dit, que és un carrer que és molt paregut al que tenim nosaltres en el poble i entonces intentarem treure el màxim partit a aquestes característiques del carrer. De moment continuem en la partida. Molt bona jugada per part de l'equip de Massalfassar. Ara Maria ha col·locat aquest 30 per 15. I Cíntia ara molt bé de volea, ara Belén la té bo de braç, se li queda un poc curta
i ara Cíntia la té plantadeta, la torna a passar, Belén aplega, la té Maria per dalt, i ara ha tocat ahir, i Clàudia ha passat encara molt bé, Belén de volea, Cíntia de volea, molt bon 15, molt bon 15 per part de l'equip de Massalfassar i de Montserrat, que han jugat el 15 més llarg de la partida i ja es senten els primers aplaudiments. Tu en 2005 has jugat una final, no? Sí, jo la vaig jugar 4 contra 4. Que no te venen records d'este carrer. No, este carrer, eixe dia feia molta calor, hi havia una furgoneta d'orxata a la porta i així estaven tots molt bé menys els jugadors que patiren molta calor. L'equip de Godelleta El carrer no estava tapat, no? El carrer estava destapat, feia un solet també molt agradable i res, jugarem per part de Montserrat Jesús, Víctor, jo i Rafa, i per part de Godelleta, Marcos, Ferdi, el Colorao i Cano ferint. I va ser un dia molt especial perquè guanyàrem nosaltres, que era el fundamental. No havíem guanyat des del 83, va ser 2005, feia 20 o 21 anys que no l'havien guanyat i estava tota la gent del poble, 3 files de gent, que això també ens beneficiava i res, vam fer una bona partida i es quedaren ells en 35 i això va obrir un poquet la llauna per ja aconseguir les 4 finals posteriors que tenim. A veure si està per tenir un poquet de sort i la sumem. Ara Belén la col·loca perfectament a la porta des del bot, es veu que està tranquil·la, se nota, perquè Belén està fent tot molt bé. Torna a jugar-la, per dalt, Cíntia que se li cau un poquet. Ha pegat un poquet la pilota a ella, a Cíntia, i no ha pogut passar-la, però ja estava col·locada, se veu molta qualitat en aquest equip i és un equip molt jove. Ara és Andrea la que falla, col·locant el 15 i 30 a favor de l'equip blau. Gran ferida de Marc, que ha passat per damunt de la corda i col·loca la 2. És una xiqueta que té una capacitat molt, molt, molt bona perquè porta jugant des de molt xicoteta. Ara col·loca el val i 30 i s'està fent ella en el xoc, Té Andrea volea i quasi això és... Sí, va molt llarga i damunt de que tenen la pilota molt lluny de la corda i es dona un poc més de dificultat. Ara sí, fereix el bot. I Belén la col·loca ahí al puesto. Ara sí que Belén la col·loca molt bé. Estava Mar a punt ja per disparar, però aquesta pilota ja anava un poc més forteta i més col·locada. Ara sí, i ara Andrea segurament la dona jugadora. A Belén li passa un poc per dalt. Molt bona jugada de Maria, que la pilota d'Andrea ha tocat massa paret i li ha eixit bona. Estan a 2. Torna a ferir Mar al bot. Belén que no la passa. Vali 30 per a l'equip de Massalfassar. Ara sí, Belén la passa, la té Cíntia de volea i tanca el xoc, col·locant el 25 per 20.
Ja torna Marc, que ha anat a beure aigua, perquè també recordem que està fent uns dies de moltíssima calor i damunt molta humitat, i ara és Blanca la que està a la ferida. Maria per baix, la Maria bo de braç, li passa la pilota per dalt, 15 per a Massalfassar. Torna Maria per baix i és la mateixa jugada repetida, però ara Eva sí que pareix que l'ha passat i és Mar la que hauria d'haver deixat la pilota a la seva companyera perquè anava molt alta i anava passant-li, i l'altra xiqueta Cíntia la tenia a bo plantat. Ara volea, ara sí que l'acerta Cíntia, la té Belén, que la col·loca molt ben col·locada a l'esquerra de les dues jugadores, i ara sí que Belén l'ha ficat en el puesto. Maria, altra vegada de sobaquillo, se l'ha clavat un poquet en el cos. Nova ferida de Blanca, ara sí el bot. I Maria que la talla per la corda. Clàudia li ha pegat a la corda. 30 per Val. La volea de Cíntia, molt bé, junta. Belén palma a l'aire, Mar. Belén a bo de braç. Pega damunt de la taula. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ara Mar. I avança la de damunt, després de la dificultat que tenia aquesta pilota, i col·loca la 2 en el marcador. Era Val blau i estan a 2. Tornarà Blanca a ferir. Ara la volea de Cíntia, que sí que passa. Belén que la torna a tornar. Ara Belén de volea. Cíntia de volea. Clàudia de volea. Molt bon 15 de Clàudia. Porta 2 acerts. Molt bons per al nostre equip. Molt bé Clàudia ara. Bona pilotada, la torna a tindre Belén. No s'entenen ara les dues jugadores, una no parla, l'altra no li diu res, i estan en la 2 en el marcador. Ara Maria la fa molt junta, Belén de volea, i provoca l'erro de Mar. Molt bé Belén, aguantant la situació. Molt segura, porta alguns pocs falleig, però típics d'alguna vegada que no estava ben col·locada, però per lo normal. Molt bé ara Cíntia. I Belén corre, però no ha pogut aplegar. Es tornen de nou a 2 en el marcador. Ara molt bona volea de Cíntia, Belén a bo plantat. I pega mal en el mànec, en l'esquerra per dalt Mar. Eva Maria que no plega, no camina la pilota, i és Val i 30 per a Massalfassar. Sí, també la pilota no és de baqueta, com sabem és de badana, entonces és un poquet difícil. Ara aquesta pilota sí que ja no es podrà tornar. Va molt difícil, i Maria l'ha tirat molt lluny i molt col·locada, i és el que ha portat el xoc de l'equip de Massalfassar, 30 per 20. En aquestes circumstàncies és important saber anar darrere i saber refer-se de les situacions adverses. Primer 15 de Mar, ferint, que està ficant en complicacions a les jugadores de lanzadera. Ara mala sort.
La sort de Belén, que ha pegat en un fil de la llum. Ara sí, que l'ha ficat, igual que el cable li ha llevat el 15 antes, doncs ara se l'ha donat el balcó. 30 per 15, 15 per 30 per l'equip de Massalfassar en el xoc. Ara la primera mitja del xoc de Marc la tira per baix de la corda. Hem que tindre en compte que s'està esforçant en canviar la ferida per no donar-se-la a Andrea. I està forçant. Molt bé Belén ara plegant-la. Ha sigut falta. I es vali 15 per a l'equip de Massalfassar, que si fa este 15 podrà col·locar un 35 per 20. Molt bona ferida, i ara la té Cíntia bo plantat, la deixa Maria, l'ha errat incomprensiblement perquè ara l'ha demanat i es anava cara a ella, la tenia molt bona. I col·loca el 30 per val. I ara falla Belén i ja cau el xoc a la mà de Rojos. $35 per 20 per a l'equip de Massalfassar, que es comença a encarrilar la final. I ara van a canviar. Jugarà Andrea darrere del tot. Belén al mig, Clàudia a la punta. I ferida blanca, boig. Ja tenim la primera volea de Cíntia i Clàudia col·loca molt bé. Ha jugat a col·locar i l'ha eixit. Està sorprenent-nos Clàudia Bisbal, Altra volea de Cíntia. O de braç de Belén, que la tira per baix, se la deixa caure molt. S'ha posat Andrea Raet. Sí, ja m'ha avisat que n'hi havia que fer algun tipus de canvi. Ara serà l'altra volea de Cíntia. Belén en l'esquerra, ha tingut sort perquè pegava baix del balcó i damunt la pilota ha passat. Col·locant el 30 per 15 per a l'equip de Montserrat. Ara Maria, la que fa el bot molt llarg, i ara li ha perjudicat també el xaflant de la finestra. Recordem que els carrers de Galotxa intenten emular un poquet els carrers de poble i li fiquen obstàculs, per tant hi ha diferents enganxons. I ara és Marc la que l'ha fallat, guanyant el xoc l'equip blau i col·locant un 25 per 30 en contra. Ara jugarà Eva Maria a la punta. Marc que ferix. Belén la tira per baix. Se n'ix massa pronte de la paret, és el que li està dient el seu entrenador. Ara se col·loca com toca i l'ha tancat a paret esquerra. Molt bé, Eva Maria ara. L'esquerra ha sigut molt bona, l'esquerra de Cíntia, passant-la, però Eva Maria ahí davant ara no... Esperem que se centre perquè aquestes pilotes són importants. El que va per ahí davant per el punter és que intentar acabar a 500. Donen la primera mitja del xoc. Recordem que n'hi ha una per xoc i a partir d'ara ja es comptabilitzarà si fa alguna falta més. Andrea que erra la volea. 30 per 15. Ara Marc que fereix el bot. Belén que la torna a col·locar. Maria, gran pilotada. Ara sí que la torna Belén. Espai que va col·locada. Molt bé, Belén.
perquè la pilota estava lluny de la corda. Maria li ha pegat una gran sobaquillada des d'allà darrere. Estan a 2. Ara la juga molt bé a paret esquerra. Molt bé, Maria. I Andrea ja, que se la passa per dalt. Molt bé, Maria, en l'esquerra mos ha sorprès també perquè ha passat una gran esquerrada que se podia haver complicat, però Andrea ha reaccionat a temps, col·locant el vali 30 per a l'equip blau. Se li torna a quedar dins la pilota, però ha reaccionat i l'ha passat. No, Eva Maria li col·loca la mà com a últim recurs i passen a estar a 2. Ara torna a col·locar a l'esquerra. Belén de bo de braç per allà. I Mar se li ha enculat un poquet. Ja està el val blau de nou al marcador. Serà important fer este 15 per intentar agafar l'avantatge que porta Massalfassar. I ara sí, Belén per damunt de la corda, col·locant en complicacions i tancant el xoc. Molt bé, Belén. Sí, en un principi les pilotes col·locades fan més mal que la pilota que va per el mig del carrer. Entonces, si es centren un poquet en ficar-la en un lloc difícil, quan la tornen ja la tenen més per acabar el 15. No, Òscar, tu què creus? Que sí, que les pilotes col·locades millor, fan més mal per a fer el 15, sobretot si te la tiren a la mà que no és la dominant. Són a 60? Sí, acaben de dir molt bé l'esquerra d'Andrea. Bueno, pues van a jugar a 60 en vez de a 70. Sí, es veu que per la calor o alguna cosa ho hauran pactat i baixaran la final perquè a 70 això se pot fer prou llarg. Ara es veu que tenien que haver començat iguals a 10 i a les començar de 0 jugaran la final a 60. Ara és el 30 net per a l'equip roig. En 2 jugades molt bones de Maria, que s'ha ficat l'equip a l'esquena, torna a fer-lo de bo de braç. Ara Belén busca darrere i li fa el 15, 15 per 30 i 15 important, perquè de ser val net a ser 15 per 30 n'hi ha possibilitats ara. Torna a ferir Blanca Bosch, a Cíntia en este cas. Andrea la té Belén d'una palma, que la torna. Ahir la juga Mar de volea. Andrea que encara la passa. Mar de nou, a la reixa i fa el 15. Val, i 15, molt bé Mar, 2 pilotades seguides. Hay que veure com està xiqueta quan la busca i es fica sempre baix de la pilota a temps. Ara és Maria la que planta el bo de braç per Andrea. Ara ja va un poc més de velocitat. 30 per val. I de nou, pilotada important per a l'equip blau per a fer a 2 i poder intentar igualar a 35. Torna Blanca a ferir, fereix a Galotxa ara, la té Cíntia, que està un poc xelada, se para. Andrea la col·loca a l'esquerra, trenca la pilota, molt mala sort ara per a l'equip de Massalfassar. I a 2 en el marcador. Molt bé Blanca ara en la ferida. Bo de braç d'Andrea serà. Ha tocat en el balcó i damunt de que ha tocat en el balcó ha passat, que ahir ha tingut un poc de sort. Ha tingut un poc de sort perquè cada vegada que va cap a aquest balcó col·loca el vali 30 i torna a ferir Blanca per a la igualada
Ara també a volea, cara Cíntia, molt bé Cíntia a volea. Andrea de Palma, la té Maria, que li votarà molt. Maria per dalt se li aguarda un poquet, i ara Clàudia la torna. Clàudia l'ha ficat a la porta, porta un... ja ha tancat el xoc, porta un important número d'acerts. Estàvem parlant tot abans de la partida, dic, a veure què fas avui en la final, Clàudia, i diu, ai, estic nerviosa, però tens que ser efectiva i no mos està defraudant, porta 4 o 5 pilotades i les ha passat totes, porta 0 fallos o 1, crec que li n'he comptat, fallat una que li ha pegat a la corda, però lo de més tot, ha sigut 15 al seu favor, la Igualada 35 i l'equip de Montserrat al vot. Anem a reanudar el xoc, va ferir de nou Mar. Continua ferint el vot, ara se la clava damunt a Belén, que se l'ha tragat un poquet perquè si vota dalt de la cera es clava un poquet per acá dins. Torna igual Mar la mateixa ferida, però ara sí Belén la col·loca per damunt. Mar en l'esquerra, molt bé. Andrea la té de braç i ara sí. Espai que li ha eixit i Cíntia intenta passar-la però no ha pogut. A 500. De nou Mar a la ferida. Torna igual i ara sí ha fet la treta, la primera de la partida, i col·loca el 30 i 15 per a Massalfassar. Ha ferit molt bé i damunt el rastrellet és el que ha provocat que caiguera el 15 al seu favor. Una altra de nou, li n'ha fet 2 seguides, val, i 15 per a Massalfassar. Ara és mitja, ha fet 2 tretes i una falta. I ara serà vot. Belén que la passa, Cíntia es fica baix d'ella. Molt bé, Cíntia. Andrea té mala sort. Ha pegat a la corda, 40 per 35, l'equip roig. I els aplaudiments dels aficionats que ens han deixat avui entrar així al carrer municipal de Meliana. Sinvergüenza és poc. Ai. Fereix Blanca i aconsegueix el primer 15, 15 net. Està fent molt bé també en el seu paper Blanca. Altra vegada cara Cíntia. Té que tirar avant Belén, que no plega, a 500. Molt bon 15 de Cíntia. De nou Blanca la volea, Cíntia i Clàudia, que se compten per 15 cada vegada que Clàudia Bisbal toca la pilota. És un 15 per a Lanzadera Montserrat. És impressionant perquè no és la seva disciplina, però es veu que l'entrenament ha fet el seu efecte i ahir davant de la corda és segura perquè ahir la pilota se'n va damunt en seguida. Altra vegada Blanca i altra vegada Clàudia. Altra vegada, és que estem parlant-ho, estem dient-ho i està fent la seva final, Fort aplaudiment per a Clàudia, que continua sorprenent-nos.
I ara és Maria la que no ha pogut passar la pilota i ve la igualada 40 en el marcador. Necessitem que Òscar ens diga què pensa que hauria de fer Carlos en aquest aspecte, ja que estan buscant molta Belén en el vot. I Òscar ens comentarà un poquet com veuria ell la solució per rematar ja la final. No, res, jo les posaria com estan. Belén que estiguera més tranquil·la i la Xuela de Palmeta, i res, Andrea la veig molt segura i jo les deixaria així. Molt bé, doncs es comença el joc i ara sí, Belén la passa, Cíntia la té per dalt i no pot passar la pilota. Has fet el primer 15, Belén crec jo que hauria de tranquil·litzar-se i passar-la, i després ja veuríem intentar no fer el fallo fàcil. I ara ja en porta 2 seguides, l'alçat, i ahí està Mar de volea, i queda plantar Andrea, que això sí que ja és un poc més difícil de tornar. 30 net. Comenta entre el pinganillo que després podem entrevistar a Carlos. Val, doncs després tindrem unes paraules de l'entrenador i que ens faci també un balanç del que ha sigut esta final per a ell i de les perspectives que té per a l'Esprat. Torna Belén a dibuixar-la molt bé, perquè porta els 3 15s. Torna a ferir Mar. Belén de nou, i el fil altra vegada, molt bé. Eva Maria de volea, Cíntia de volea, Eva Maria altra vegada, i la falla. 15 per dalt. Aquesta pilota havia sigut clau perquè havia proposat un canvi, que és que passarà l'equip de Montserrat per primera vegada davant en tota la partida. I ara Belén la juga per baix, la té Cíntia a bo de braç, se complica un poquet, i Eva li tira a l'esquerra per dalt. No ho comprenem perquè aquesta pilota es té que deixar. Es té que deixar perquè Andrea haurà acabat el xoc segurament, i això no se li pot tirar així per tirar-li. Ara trau Mar. Belén que la passa. Mar s'ha fet un lío i encara l'ha tornat. Andrea la torna i ara li passa per dalt a Cíntia, i Maria no pot fer res i tanca el xoc l'equip de Montserrat, col·locant el 45-40 al seu favor. Per primera vegada en tota la partida anem davant. I és un poc ja continuar intentant treure els xocs del vot, però si es pot fer ara doncs millor. La primera, que és mitja, des d'ací hem vist que ha tocat la corda de Galotxa. Serà mitja i no es comptabilitzarà. Com veus la partida? Jo la partida la veig que hi ha molta part de la faena feta, perquè ara sí, el primer 15 de Cíntia, el que estava dient, que hi ha molta part de la faena feta perquè aquestes xiquetes de Massalfassar ho fan molt bé. Són molt joves, però ho fan molt bé, i entonces han plantejat un poc més de problema que en un principi se veia. Ara veiem a Maria altra vegada de nou. Belén per dalt, i ara veureu com Mar, que la té bona, mare meva, com la fica. Belén que juga una gran pilotada ara, però ja vos dic que és sorprenent aquestes xiquetes de Massalfassar el bé que ho fan, i les nostres tenen treball que fer del que ja han fet una part important. Ara altra vegada Maria col·locant-la, i col·loca el 30 i 15 al seu favor. Belén tenia que haver entrat un poquet a volea i no ha arrencat a córrer a temps, i la pilota s'ha clavat allí en una porta. Fereix Blanca de nou, ara sí que va un poquet més ferideta. Ara
anava un poc més ferida i Maria se la tret de damunt. Estan a 2. Torna a ferir Blanca, ara sí. Molt de cuidado ahí. I Andrea estava col·locat perfecte a baix. Ha tingut un poc de sort perquè toca el balcó i li ixa la mà, però clar, la qualitat de la jugadora també ha fet que l'acertara tota la pilota. Era tirar així darrere, col·locant el val per 30 a favor de l'equip blau, lanzadera a Montserrat. Ara Clàudia de nou i ara molt bé Maria, que ha passat una gran pilotada, col·locant-la a 2. I també ens acompanya avui així al carrer de Meliana i segurament estarà quasi tot el dia amb nosaltres el regidor d'Esports, Josep Martínez Ruiz, que també pot fer un poquet una valoració del treball que fan per part dels ajuntaments i per part dels clubs. Ara Maria l'ha fallat. Se li ha quedat en la mà, estaven tots mirant amunt i la pilota no caia. Pues així tenim a Josep que ens explica un poquet com veu ell la partida i com veu la pilota en el moment local. Bé, hola, bon dia a tots. La partida ha començat complicada, hem estat un poquet gelades, les xiques, però a poc estan ficant-se en la partida i estan traient tot el seu poderío i jo crec que això pot acabar molt bé, encara ens queda molt que treballar. Però a poc durant la partida endavant estan defensant-se i continuen lluitant fins al final. I en relació a lo que és el món de la pilota, tots sabem que degut als problemes que han tingut de la pandèmia, està parada la temporada. Des de l'Ajuntament s'ha intentat en tot el possible ajudar al club per a fer els protocols necessaris, per a que pogueren continuar-se fent les partides des del moment que ens han autoritzat a fer-ho i que no tingui ningú cap dubte que seguirem al costat de la pilota sempre. Fede, tot és teu és. Moltes gràcies, Josep. Des de part del club també tenim que donar les gràcies a l'Ajuntament per la col·laboració i a tots els sponsors que ens ajuden en el dia a dia i saber que si no fora per ells i per totes aquestes implicacions que n'hi ha no remunerades, la majoria de la gent està volcada en la pilota en Montserrat i se nota en el club, se nota en l'Ajuntament i se nota en els equips i en aplegar a les finals. Jo penso que això és una de les parts més importants que la gent no veu i donar les gràcies a tots per això. Continuem en la partida. Ara Clàudia ens ha brindat un parell de fallos ara que portava una tasca impecable i ha tirat a assegurar massa i ha pegat a la corda per segona vegada. Li ha pegat 2 vegades a la corda en una partida. Torna a ferir Blanca, Cíntia la juga de volea, Belén plega, cuidado que va complicar la pilota perquè va botar molt i l'atropella la jugadora. Col·loca el 15 a favor de lanzadera Montserrat, a 2. Torna Blanca a ferir, que no fa cap de falta. Ara sí que és més difícil i Maria la col·loca al balcó en potència i aquesta pilota ha eixit un poc dificileta. Torna Blanca a ferir. I Maria que tanca el xoc, col·locant a l'iguals a 45. Crec que s'equivoca Blanca ferint al bot, perquè 2 o 3 vegades que l'ha ferit, Maria ha sigut letal per a l'equip blau. I bueno, són coses que passen i coses que porta la pilota. Mai és fàcil fer el que ho vol. Te pot eixir bé, te pot eixir mal. Torna Mar a la ferida, a 3 xocs per equip per a que s'acabi la final. Ara Belén no la passa. I torna a passar davant d'aquí de Massalfassar. Ara Andrea és la que la falla volea, 30 net.
Andrea ara la falta també, va al net. Ara sí que està col·locada. Fa llamar ara la pilota després de la restada de Belén. 15 per Val. Una situació difícil ara per a l'equip de Lanzadera Montserrat perquè estava ja en el joc perdut. Torna a jugar Belén allí. Ara la pilota se tanca un poc. Cíntia molt bé. Andrea de Manró. I Maria, que se la menja un poquet i no pot aplegar a ella. Bueno, doncs han passat del Val net al 30 i Val. I si es fera este 15 n'hi haurien encara possibilitats de guanyar el joc. Torna a ferir Mar, al mig del carrer ara. Belén sí que la col·loca, però toca massa paret. Ara la té Cíntia molt bé per dalt. I Eva Maria, que li fica la mà a l'aire. La tenia plantada Andrea i tornem a lo mateix, que les pilotes en deu de demanar la jugada de darrere perquè la de davant la deixi. 50 per 45, a 2 jocs de la final l'equip del Club Pilota Massalfassar. En Jesús Fontestat a les seues ordres i manant-los la faena a les xiquetes que ja ens han dit que ens han sorprès, que ho fan bé i tenen joventut i aplegaran lluny. Primer traure, 15 net. Ara pareix que és Blanca la que està un poquet estirant de l'equip perquè en el seu paper està perfecte, no tenim queixa. Torna a ferir ara Cíntia. Molt bé, Cíntia de volea, col·locant-la 500 i acertant-la tota. Ara ja volea és un poc més pesada. Sí, ja anava un poc més enculada i la jugadora ja s'havia passat un poc de frenada. Altra vegada Blanca per a Cíntia, volea de Cíntia, Belén de Manró, Cíntia de nou, una gran volea, Belén de volea que també la passa, ara la té Mar ahí davant, i Andrea no pot fer res, a la pilota de Mar, estan a 2. Fereix Blanca ara molt bé, ara ha ferit molt bé, que és la ferida que té que fer. Llepant un poquet la paret perquè obriga i la jugadora contrària tinga que manejar molt les cames. Ara es volea, que té Cíntia. I Clàudia no la passa, estan a 2. Torna a ferir Blanca. També molt bona ferida de Blanca. I Clàudia que no la passa. Vali 30. Ara molt alta i molt difícil. Oh, Andrea. I Belén que la col·loca en el puesto. Atenció, 15 complicat perquè a Andrea no li ha pegat massa bé en les mans. Ha tocat la paret, encara ha passat Mar. I Belén fent un esforç, l'ha col·locat en el puesto. Molt de temple per part de Belén en aquests moments. I Blanca que torna a ferir. Ara molt alta volea. Cíntia no l'ha pogut tornar ara. Si les pilotes tan altes, elles tenen que calcular quan de plegar la pilota a les mans per donar-li.
Llavors, quan més altura agarra, més complicació. Altra vegada alta, ara la deixa, és Maria la que la torna, Andrea té un problema, però el resol bé. I ha tocat la paret davant i Maria no l'ha pogut tornar. Haver suposat un 55 per 45, però així és la igualada 50 el que tenim en el marcador, deixant tot en l'aire i res, disputant-se i continuant jugant-se tot la final així. Sí, ara és important aconseguir el xoc del vot perquè passaríem el rest en garanties. Si fèrem un mal xoc del vot, estaríem a un xoc de quedar subcampeones. De totes formes, així se prima la regularitat i aplegar a les finals és complicat perquè sempre pleguen els dos que més juguen i més compenetrats estan. Està Mara la ferida, torna a tocar paret. Ara Belén la tanca un poc més i Mare en l'esquerra per dalt, que també votant a l'aire ha tingut una difícil pilotada i no l'ha pogut tornar. Torna Mare a ferir, toca un poc massa de paret, Belén la té més bona, ara se li tira damunt i no l'ha pogut passar a 500. Però n'hi ha que veure com atenen les ordens i fereix on li ha dit el seu entrenador, que és el vot, per evitar a Andrea Bosch. Ara torna a ferir el vot i Andrea la juga per dalt. 30 per 15, per a Massalfassar. Altra Andrea per baix altra vegada. I tenim una altra complicació perquè el club de Massalfassar té dos pilotades per ficar-se un xoc del campionat. Ara és Maria la que... No, Eva! Mare meua! Ha sigut complicat, no sabem on li ha pegat, però l'ha tornat. Ha sigut ara impressionant, m'ha quedat un poquet en blanc. I ara Belén la passa per damunt de la corda, milagre, dos vegades milagre. Però bueno, en pilota és el que té, és el que diferencia d'uns altres esports, que així tot pot passar. Ara Belén la col·loca, la té Mara volea, i va fer 15, no? Doncs no, ha passat Mar per baix, estem en un moment del xoc que és el mundo al revés. Ara la juga Mar ben jugada, ara Belén eleva, i Cíntia de volea, molt ben col·locada, ara té Andrea, adiós Madrid. Això és molt complicat d'entendre, ara també per callar. No ha passat. A dos sí que va passar, Mar. No veiem bé la corda des d'ací, però està passant-nos així el món al revés. És impressionant la pilota que tenia Andrea per tancar el xoc. Ara sí, que Andrea ha aconseguit. Es veu un poc nerviosa perquè l'ha tingut 5 o 6 vegades i torna Mar continuant en la ferida de la seva manera. A veure ara Belén, ara sí que l'ha tirat el puesto. A veure, molt difícil i la sort esta vegada de part del... Torna però a botar dins de la canxa i ha aconseguit el xoc el Club de Pilota Montserrat, col·locant el marcador 55 per 50 a un xoc de la final. Ja vos dic que xocs com este ne veureu pocs en el que és parlant de pilota, perquè han vist ficar-li a Eva la mà per baix i ficar-la en el puesto, han vist a Mar que l'ha col·locat a les caïres, han vist a Andrea tirar 2 bolers per terra, després un bo de braç que no mos ha pintat tampoc, i ara la pilota s'ha tornat
la pilota s'ha tornat pues, a favor de nosaltres, la veritat, perquè això sols es pot caracteritzar com a sort. Ahí està Blanca en la ferida. Eixe bot és important, toca la corda, 15 net. Així que ho tenim propet, senyores. Altra vegada Blanca la ferida molt bé i la fica en el cos. Andrea la demana, molt ben demanat. Molt la mar, que pilotada que ha jugat, impressionant, fent-se arrere, la juga per dalt a volea, la fica en el puesto. La veurem en més finals, a Mare, a Cíntia i a Maria segur, perquè altra vegada Maria. Ara sí que Andrea l'ha cruzat tota la canxa, amagant-la. 30 per 15. Molt bé, Blanca, volea, Cíntia. Belén en l'esquerra, que no la puja. I estan a 2. Torna Blanca a ferir, en moments tensos de la partida. Volea de Cíntia, volea de Clàudia, que no plega. Clàudia fa mitja partida totes bones i mitja partida totes roïns. Però bueno, són coses que poden passar. Ara aquesta ferida ja va un poquet millor. Belén en l'esquerra. I l'erra ara, Mar, incomprensible, en vali 30. La tenia en la mà per tancar el xoc i haver-nos ficat en el cuquet en el cos de passar a fer el vot en iguals a 55. Torna Blanca a ferir ara perfectament. Bo de braç, serà... Ara Belén no s'ho ha pensat i sí que ha buscat encular a la jugadora, tirar la pilota a encular és quan li va passant-li i ja quan li ha pegat se li n'ha anat amunt i no l'ha pogut tornar. A un 15 estem d'aconseguir la final de segona. Femenina, ahí està Blanca ferint, ferix bé. Belén encara torna, i la torna a l'esquerra de Mar. Andrea bo de braç, se podia acabar, ahí està, continua la pilota, i Clàudia que la falla en vali 30, impressionant per acabar la final i acabar la partida, tenien que haver-se parlat i haver-se deixat la pilota. Ara és una pilota plantada, té que parlar la jugadora de darrere, torna Blanca a ferir, ara a l'esquerra de Belén, vali 30 per a l'equip roig. Torna a ferir Blanca. Ara se li tanca un poquet a Maria, que la col·loca bé en el puesto. Andrea a l'esquerra, que no pot. I a morir a un xoc, iguals a 55. Iguals a 55, han tingut per acabar. I no s'han parlat les jugadores. Ara confiem en Belén i en Andrea per a aquest xoc. Gols a 55. Ja pot guanyar qualsevol. Els dos equips han fet una gran partida. La primera és 15 de Belén. Tenir 15 net. A 500. Altra vegada té un imant ahí al cable i ara se fica a 2.15 el club de pilota Mas Alfasar d'aconseguir esta final. Altra vegada ferix.
Ara és Belén la que la col·loca en el puesto, se va a tancar a l'esquerra i Maria no pot fer res. A2. Partida ara fa el 15 Mar, col·locant el vali 30 i l'altre per a l'equip de Massalfassar. I la partida s'ha acabat, s'acaba la partida, s'acaba la final, campió Massalfassar. Després d'una partida emocionant, se ho han merescut les xiquetes de Massalfassar en este cas, i ha hagut un poc de fallos ahí de càlcul, de no haver-se demanat una última pilotada i haver acabat la partida ja a la banda del res, però bueno, les nostres jugadores s'han aplegat a la final i han fet una bona final. Anem a intentar parlar en Carlos, a veure si té ganes de parlar o què, però no sé com quedarem. Y a continuación anem a fer l'entrega de trofeus i medalles a les campeones d'este campionat de Garrotxa en segona categoria femenina. Per tant, anem a demanar la presència primerament de les autoritats. Mable, per favor. I Josep, també, per favor, el regidor d'Esports de Montserrat. Creo que inaugureta. Així que anem a demanar la presència a l'equip subcampió, equip de Montserrat format per Blanca, Belén, Clàudia, Andrea i Eva. Un fort aplaudiment per a ells. Entrega les medalles, també la vicepresidenta de la Federació de Pilota. Belén, al cantonet, al mig, Clàudia, Eva, aquí, Y el trofeo que se acredita como asistente nacional le entregará Gisán Martínez, el regidor de Esports del poble de Montserrat. Ahora tira amunt, Clàudia, que amunt, des de atrás, no. Aquí no queda. Perfecte. Ara farem el grup. A después. Y como campeones de esta final de segunda categoría femenina tenemos al equipo de Massalfassar. Un fuerte aplaudiment per a Mar, Maria i Cíntia. Mar, allá, en medio. Ahí mí. Vamos, venga.